El Sant Andreu veu tallada la ratxa de dues victòries seguides, després a perdre contra l'Arenys a Àusies. L'equip va acusar una mala posada en escena i quan va voler reaccionar a la represa amb una bona segona part, ja era massa tard per l'equip d'Albert López. Estàvem motivades, volíem una victòria més, però ens hem trobat doncs, un rival complicat, eren joves, corrien bastant, nosaltres hem fallat molt i bueno, això al final doncs, passa factura i després hem intentat remuntar, hem estat allà, però no hem pogut arribar. No hem d'esperar a que el partit transcorreixi sense ser protagonistes, hem d'intentar posar una mica més de la nostra part en aquest sentit i poder dominar una mica millor els partits. La gran de les Hurtado, Tània, amb 13 punts, va ser la màxima anotadora, però al davant es van trobar una Ornella Llopart estel·lar des del perímetre amb 4 triples i 3 més d'Ariadna Morago que van impedir que el Sant pogués igualar en encert i energia les maresmenques, que de fet van anar 32 minuts per davant. Bueno, és una lliga molt, molt competitiva, molt igualada, on cada partit és un cara o creu, i avui ha sortit cara, però que és que cada partit és una lluita constant. Llavors hi ha un nivell molt alt en aquesta categoria i cada partit serà lluitar-ho, amb baixes o sense, però allà estarem. Hem d'intentar, més que anar mirant si guanyem, si perdem i tal, anar mirant una mica més el tema sensacions, vale? I que les sensacions siguin millors, estar més ficades dintre de la pista, vale? I no perdre la concentració perquè el partit es posi una mica lleig, una mica que no el sabem controlar. Les Albert López es situen ara a mitja taula en aquest grup de primera territorial, amb un balanç de 2-2, a dues victòries del Sant Pep, que és líder invicte amb 4-0. Això sí, disposen d'un triomf més que el seu proper rival. No és ni més ni menys que la Minguella B, en el que serà un altre derbi badaloní, en aquest cas contra l'equip entrenat per Dani Hernández.